Nois, aquesta temporada està plena de... Pulli! Ara. Nois, com deia, aquesta temporada està plena de reptes. Hem de guanyar la Champions al Bernabéu. Hem de desplegar un joc brillant. I a més, heu d'aprendre a escriure Chigrinsky sense faltes d'ortografia. De moment, però, el més important és que hem d'anar partit a partit. I sobretot, no vull que us lesioneu. Anem amb una plantilla molt curta. Traduzione. Questa cosa è la partita corta di settimana, capito? Va bene, mister, nessun problema, io sono molto in forma. Non ti preoccupare, non ti preoccupare. Estàs bé? Estàs bé, Zlatan? Perfectament, tia. Mister, això que surt d'aquí no és lo fèmur? Tranquils, no us preocupeu, home. Sé d'on treure més futbolistes. De la Masia, oi, mister? Al jardí on germinen les futures estrelles de la constel·lació blaugrana. Carles, has fet una metàfora vegetal, però al final ha esdevingut astronòmica. Jo casset, mister. Se m'ha anat el sant el cel. Prou! No em referia als jugadors de la Masia. Aquests ja els tenim tots al primer equip. Parlo d'aquest xiquipart, on són tots els jugadors menors d'edat. Mireu. Aquest. Tu jugaràs de central, d'acord? Vinga, va! Per exemple, aquest, mira. Tu de carriler esquerre, d'acord? Vinga, va, a escalfar! Alguna pregunta? Io ho una pregunta molto importante, mister. Digues. Possiamo giocare con las bolas? Rotundament no. Vinga, va, una estoneta. Piccola.